No eres esencial, Peratendre. Eres esencial per tot el temps que ens regales. No eres esencial per cosir. Eres esencial perquè ens tornares a donar seguretat. No eres esencial per ensenyar. Eres esencial per preparar-nos per buscar un món millor. No eres esencial per transmetre el teu coneixement. Eres esencial per rescatar tot el seu. No eres esencial per curar. Eres esencial perquè ens espentes a disfrutar de la vida.